Anem a treballar junts amb la tècnica de la imitació. Respira profundament, relaxa't i somriu. Comencem. Només escolta i tracta d'imitar-me. Faré una pausa per a que pugues repetir. Fa calor. Fa calor. Tinc molt de fred. Tinc molt de fred. Quin fred! Quin fred! Està núvol. Està núvol. Està plovent. Està plovent. Demà plourà. Demà plourà. Ha plogut molt poc. Ha plogut molt poc. Cauen 4 gotes. Cauen 4 gotes. Plou a manta. Plou a manta. Cau a poalades. Cau a poalades. Plou de valent. Plou de valent. Han caigut 4 gotes. Han caigut 4 gotes. Ha diluviat. Ha diluviat. Plou i fa sol. Plou i fa sol. Eixirà l'arc de Sant Martí. Eixirà l'arc de Sant Martí. Plou i fa vent. Plou i fa vent. Demà farà molt de vent. Demà farà molt de vent. Se sent tronar. Se sent tronar. Quina tempesta! Quina tempesta! Quina manera de ploure! Quina manera de ploure! Cau pedra. Cau pedra. Està granissant. Està granissant. M'encanta la pluja. M'encanta la pluja.
No m'agrada la calor. No m'agrada la calor. M'agradaria que nevara. M'agradaria que nevara. Seria bonic que nevara. Seria bonic que nevara. La pluja suau em relaxa. La pluja suau em relaxa. Tinc ganes de prendre el sol. Tinc ganes de prendre el sol. El vent em posa dels nervis. El vent em posa dels nervis. La boira em deprimeix. La boira em deprimeix. Tinc ganes de veure nevar. Tinc ganes de veure nevar. Fa un fred que pela. Fa un fred que pela. Fa una calor que no es pot suportar. Fa una calor que no es pot suportar. La humitat se cala als ossos. La humitat se cala als ossos. Aprendre valencià no és impossible. Aprendre valencià no és impossible. Repeteix aquesta pràctica 3 vegades per setmana. Notaràs com millora la teua fluïdesa. Pots comentar com t'has sentit. Si veus útil aquesta pràctica, subscriu-te perquè em pujaré més. Si t'agrada la tècnica, comparteix. Continua practicant. Continua parlant en valencià. Ens veiem en el proper vídeo.